El guió de Bragarnik de moment és complís 3 de 3. Volia Mascarell, Millà i Ponce i els 3 estaran en la temporada del centenari. El propietari de l'Elche s'ha convençut davant d'ofertes més tentadores amb contractes de llarga durada. Ara prepara els nous fitxatges. Primer dia de la nova temporada per a Mascarell, dedicat a proves mèdiques i físiques. La renovació del migcampista ha tardat, però s'ha aconseguit. Mascarell ha firmat per 3 anys. L'Elche recupera un jugador bàsic en l'esquema de Francisco, el segon que més minuts va jugar després de Mojica. Nosotros a Mascarell queremos que se quede. En esa competencia trataremos de seducir desde lo que es la ciudad, de lo que es el club y hacer un esfuerzo. Bragarnik feia aquestes declaracions a punt, amb bon punt va acabar la Lliga. I aquesta seducció ha tingut efecte. Francisco es mostrava este matí satisfet per tindre Mascarell en la plantilla. El cas Pere Milla semblava en un carreró sense eixida quan de sobte el davanter va renovar per 3 anys. Bragarnik i Milla s'abraçaven fa uns dies abans de l'entrenament. Respecte a Ponce, el propietari va considerar oportú fer efectiva l'opció de compra i el va fitxar per 4 temporades. 3 casos resolts satisfactòriament per Bragarnik. La tranquilidad que tenemos de que hoy ya tenemos conformado un equipo y falta tener competencia en cada puesto para poder seguir mejorando. Sense pressa, planifica els jugadors que falten. De segur que hi haurà alguna sorpresa.